Pues avui l'he vist molt bé, mos ha costat potser al principi un poquet agarrar el ritme, però poquet a poquet i en la defensa que hem fet i ha platejat Alfredo i xin-le al número 10 que era més tirador i tal, l'hem sabut contindre l'equip i la veritat és que molt bé, hem fet una gran defensa i un bon partit i en atac hem fet les coses fàcils, atacar bé i gol, i au. Pues espere que demà, a veure com estem físicament, si estem tots bé físicament, espere que tinguem un bon partit i a veure, perquè 60 minuts, a veure com va. A veure, molt intens, la veritat, no podíem relaxar-se en ningú moment, però bueno, avui hem trobat de principi a fi el nostre xoc, el que nosaltres volíem desenvolupar i bueno, ens ha permès aconseguir la victòria avui. Bueno, pues seguir esta línia, guanyar el proper partit i per lo menos que per tota l'afició que n'hi ha així i per tot el que li agrada el món del balonmà disfrute i perquè això és una oportunitat que, bueno, que no se pot fer tots els anys y la verdad es que anima a toda la gente a que venga a veure-ho. Pues un partido en el que el cansancio ya empieza a hacer mella a los jugadores porque son 60 minutos 2 días seguidos y mañana todavía se notará más, pero creo que lo hemos llevado bastante bien, hemos rotado bastante jugadores para que todo el mundo tuviera minutos y tuviera descanso y creo que ha sido un partido bastante completo del equipo. Pues ganar mañana y que sea lo que Dios quiera, si por alguna de aquellas hubiera algún resultado favorable y si no, al menos quedar segundos, que nos daría todavía la opción de jugar la semana que viene por el tercer puesto autonómico que incluso podría dar lugar al ascenso también.